Hola, molt bona tarda. L'Ajuntament de Terrassa alerta que si la Generalitat no li paga el deute que té amb la ciutat de 21 milions d'euros, podria començar a tenir problemes per pagar als proveïdors a 40 dies. Així ho veu el responsable econòmic Alfredo Vega, que demana al govern català una reunió per establir un calendari de pagament. De seguida ampliem aquesta notícia abans del sumari. La Generalitat va estudiar privatitzar el Consorci Sanitari de Terrassa i el Taulí de Sabadell. El Departament de Salut ha confirmat l'existència de l'esborrany del pla, però diu que s'ha descartat. Des de fa un any i mig, els xais pasturen pel Parc de Sant Llorenç. La Diputació vol potenciar la ramaderia per fomentar la biodiversitat, augmentar la qualitat del paisatge i obtenir beneficis dels terrenys. L'Ajuntament ha decidit prorrogar l'exposició sobre les riuades fins al 24 de març al Castell Cartoixa. Es vol donar l'oportunitat de veure la mostra central del cinquantenari de la riuada. L'Ajuntament de Terrassa demana a la Generalitat que li pagui el deute de 21 milions d'euros i, si no, com a mínim, que fixi un termini de pagament perquè el consistori pugui demanar crèdits amb garantia. De moment, l'Ajuntament està estudiant algunes mesures per obtenir liquidesa. Una d'elles podria ser avançar el pagament de l'IBI de forma voluntària. El responsable econòmic de l'Ajuntament de Terrassa alerta que el consistori té un problema molt greu si la Generalitat no paga a la ciutat els 21 milions d'euros que li deu. Haver complert el pagament a proveïdors a 40 dies fins ara ha permès, segons Alfredo Vega, donar més seguretat a les empreses i, per tant, incentivar l'ocupació i l'activitat econòmica. Aquest any l'obligació és de pagament a 30 dies i no sap si es podrà garantir. Per això reclama la Generalitat lleialtat institucional. Fixar un termini de pagament permetria a l'Ajuntament sol·licitar crèdits amb garantia. Que faci públic aquest deute i que agafi compromisos de pagament. Això és el que jo crec que se li ha de seguir. Si en aquests moments no pot pagar, que digui, mira, escolti, aquests pagaments els pagaré al maig, aquests al juliol, per un pla de pagament i que redueixi aquesta quantitat. Davant d'aquesta situació, però, el consistori no resigna i treballa per impulsar mesures que puguin pal·liar aquest dèficit. Si el deute té continuïtat, estudiarà un canvi en el calendari de pagament de taxes i impostos perquè, de forma voluntària, els ciutadans els puguin abonar abans i l'Ajuntament pugui disposar de liquiditat a principis d'any. Les tensions de tresoreria són especialment importants a principis d'any, quan encara no s'han cobrat impostos i s'ha fet front a tota una sèrie de pagaments. Això pot modificar que un impost es posi en període voluntari, vull dir que tampoc vol dir això 15 dies abans o 15 dies després, i això pot ajudar, però realment són solucions parcials que poden ajudar, però que realment són difícils perquè, sobretot, nosaltres prioritzarem aquesta flexibilitat que ha de tenir el ciutadà a l'hora de fer front al pagament dels seus impostos, perquè en aquests moments no podria ser d'una altra manera. Els canvis normatius en les pòlisses de tresoreria també permetran al consistori més maniobrabilitat. En qualsevol cas, siguin quines siguin les mesures, l'Ajuntament no les aplicarà fins l'any que ve. La Generalitat estudia privatitzar 13 institucions sanitàries que gestionen 18 hospitals, 46 centres d'atenció primària i atenen a més de 2 milions d'habitants. El Departament de Salut ha confirmat l'existència de l'esborrany del pla, però diu que s'ha descartat. Entre els centres sanitaris que eren susceptibles de privatitzar-se figurava el Consorci Sanitari de Terrassa i el Parc Taulí de Sabadell. El document es titula Aproximació a un nou planejament estratègic per a les empreses públiques i consorcis de salut de la Generalitat. Està datat al juny del 2011 i el va redactar la consultora PricewaterhouseCoopers. El Departament de Salut de la Generalitat ha assegurat que pocs mesos després es va aprovar el Pla de Salut 2011-2015, que descarta cap privatització. La crisi i els canvis que està experimentant la societat també estan modificant el comportament dels consumidors. Per explicar aquest nou model i per buscar noves oportunitats de negoci, l'Escodi ha organitzat aquest dilluns una xerrada. Un estudi detecta un important canvi de tendència en el consumidor de tot el món, un consum que paga més per l'ús de serveis i productes que no pas per la propietat. Fabricants i proveïdors busquen noves fórmules per mantenir les quotes de mercat.
Segons el director general de Crear Futur, una fundació vinculada a la Generalitat i que identifica oportunitats per a les empreses, hi ha una nova tendència de consum que ja es detecta en països que han superat la crisi. Les noves generacions en aquests països no creixen pensant que el seu objectiu a la vida és tenir un 4x4 ni un Porsche, no? Si no tenen altres preocupacions, potser en el món de la tecnologia, potser no, però no tenen aquest sentit materialista, sinó que és un sentit molt més postmaterialista. I després, evidentment, el que tots coneixem, estan molt més informats, no? I el consumidor, l'està molt més informat, es torna també molt més racional, no? I, per tant, molt menys impulsiu. L'estudi classifica amb el color groc els països emergents com Brasil o la Xina, on encara es viu la festa del consum sense pretensions. De color vermell hi ha els països en crisi, amb el consum retingut, entre els quals hi ha els Estats Units i la major part d'Europa. Els països en color blau, com Alemanya o Suècia, els consumidors tendeixen a un consum més sostenible i socialment corresponsable, amb una consciència col·lectiva més gran. Com a model de negoci en aquesta nova, no? O en aquest nou consumidor blau que ve, no? El consum col·laboratiu, al final, doncs, per exemple, estan aquí dintre tot el tema del sharing, de compartir, o sigui, de la no propietat dels béns i dels serveis cap al compartir béns i serveis, i estan sortint moltes empreses, i algunes estan fent molts diners, que basen el seu negoci en què el consumidor final, tu i jo, compartim un cotxe, una casa o una rentadora. Aquest dilluns al matí, una seixantena d'alumnes de l'Escola Superior de Comerç, l'Escodi, ha participat d'una xerrada sobre el nou consumidor, canvis profunds i oportunitats de negoci, que marca l'inici del nou trimestre. Amb respecte i obediència filial, així ha rebut el bisbe de Terrassa, Josep Àngel Saiz Meneses, la renúncia que el papa Benet XVI ha fet oficial aquest dilluns al migdia. En una declaració pública, el bisbe diu que la decisió respon a una profunda vivència espiritual, una lúcida percepció de la realitat i a un gran amor a l'Església. També ressalta la humilitat i senzillesa del papa, de qui diu ha exercit el pontificat amb un veritable lideratge. Afegeix que Benet XVI ha assumit els reptes del món actual i de l'Església i que ha sabut mantenir el contacte i la proximitat amb els joves a través de les Jornades Mundials de la Joventut. Les més recents, recordem, celebrades a Madrid l'agost del 2011 i amb participació de la diòcesi de Terrassa. L'Associació de Pares de Nens amb Dèficit d'Atenció i Hiperactivitat de Terrassa ofereix classes de reforç escolar per a infants amb TDAH. Són sessions d'una hora amb 3 alumnes per professor i costen 10 euros. Ja han començat a l'esplai de Campalet. L'Associació de Pares de Nens amb Dèficit d'Atenció de Terrassa, l'APDA, posa en marxa aquest mes de febrer un nou servei. Són classes de reforç escolar per a infants amb TDA en grups reduïts amb un màxim de 3 nens per professora i a un preu de 10 euros per sessió d'una hora. Les psicòlogues mantindran un contacte amb els pares per conèixer quina és la situació del fill i recopilar tota la documentació necessària. També faran seguiment amb el tutor de l'escola i un informe trimestral sobre l'evolució del nen. Per tant, el que es vol fer és una xarxa a 3 bandes, no? El nen, les psicòlogues i el mestre, que en realitat els nens amb TDA això ho necessiten molt, no? Tenir tota la gent del seu voltant que estigui treballant pel mateix, no? Treballant en la mateixa direcció. El TDA és un trastorn neurobiològic que afecta aproximadament un 5% de la població infantil i juvenil. Els símptomes més freqüents són la hiperactivitat, la impulsivitat i la manca d'atenció. Un cop passada l'adolescència n'hi ha que aconsegueixen, doncs, no marxar, perquè el TDA no és una malaltia que es curi, sinó que és una manera de ser, vale? Però n'hi ha que, amb totes les estratègies que se'ls han estat ensenyant des de petits, amb tota la com has de comportar-te i totes aquestes coses, aconsegueixen a tirar endavant sense necessitat de medicació i ja fent servir les seves pròpies estratègies. L'associació treballa per donar a conèixer aquest trastorn a la societat. Conèixer la diferència i saber tractar-la és sinònim d'èxit. Quan entenen què és el TDA i ajuden aquests nens, els hi fan les adaptacions que els hi han de fer i tracten la diferència bé,
els nens, els companys, ho accepten i ho entomen fantàsticament bé. L'entitat treballa ara per aconseguir que Sanitat accepti que la medicació d'aquests nens sigui considerada de crònics. Actualment suposa una despesa de 50 euros mensuals, a més del cost de les classes de reeducació imprescindibles per marcar les pautes i les limitacions dels infants afectats per TDA. Els Mossos d'Esquadra han detingut un veí de Vacarisses per cultiu massiu de marihuana. L'home, de 43 anys i nacionalitat espanyola, tenia llogada una casa en una urbanització on es van localitzar 450 plantes d'aquest cultiu. La plantació, el garatge, estava en estat de creixement i comptava amb un sistema d'il·luminació i ventilació artificial. A la mateixa casa es van trobar 2,5 quilos d'aquesta planta ja empaquetada en bosses i a punt per la seva distribució. La investigació va començar en un control policial rutinari quan els Mossos van detectar que un conductor amagava alguna cosa al seient i que llançava un paquet per la finestra. Els agents van comprovar que el paquet contenia haixís. Dins del cotxe, el conductor duia un altre paquet igual i 650 euros en metàl·lic. També la setmana passada els Mossos van detenir 4 persones més al Gironès pel cultiu de 1.800 plantes de marihuana. Tornen els xais al Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i l'Obac, una manera de fomentar la biodiversitat i millorar el paisatge. A més, nous emprenedors busquen fórmules sense intermediaris, prioritzant la qualitat del producte. Des de fa un any i mig, els xais pasturen pel Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i l'Obac. La Diputació de Barcelona vol tornar a potenciar les activitats primàries, inclosa la ramaderia, dins aquestes 13.600 hectàrees. És una manera de fomentar la biodiversitat, augmentar la qualitat del paisatge i obtenir beneficis d'aquests terrenys. Ecològicament beneficia l'activitat ramadera perquè manté els espais oberts. Antigues feixes de conreu, antics conreus també, es mantenen oberts i la fauna i la flora d'espais oberts és diferent de la fauna i flora dels boscos. De manera que entre tots dos sumen. L'Oriol Pi és el primer pastor que torna al parc després de molts anys. Es va formar a l'Escola de Pastors del Pallars i amb dos companys més han muntat una societat que es dedica a la ramaderia i l'agricultura ecològiques. El seu ramat de 30 caps d'ovelles pastura entre la Mata i Mura. Després, la carn, la llet, el formatge i la llana es vendran directament a particulars i petits restaurants i comerços. Per tant, ho volem fer tot nosaltres i volem vendre tot nosaltres. Què vol dir? Doncs que nosaltres volem vendre el xai, per tant, nosaltres tindrem un xai que portarem a escorxador i vendrem directament. Nosaltres també tenim horta, tot el de l'horta també es ven directament des de la vall, des de la nostra societat. La rendibilitat d'aquests productes serà més gran si la cadena de comercialització és minsa i es valora la seva qualitat. Amb el temps, els mateixos emprenedors podrien sol·licitar i aconseguir una denominació d'origen específica que els distingeixi. Obrim els esports en futbol, concretament amb les joves promeses del futbol català que s'han reunit aquest dissabte a Terrassa en la tercera edició del Torneig a la Vi de Futbol 11, una competició que ha guanyat l'Espanyol i on la Unió Javac, els organitzadors, han fet un bon paper. L'Espanyol s'ha proclamat campió de la tercera edició del Torneig a la Vi de Futbol 11 que un any més ha organitzat la Unió de Futbol Base Javac i Terrassa. La competició es va disputar aquest dissabte a les instal·lacions de les Palmeres i de Can Jofresa amb la participació de 10 equips, considerats com uns dels més importants del futbol de formació de Catalunya. És el cas del mateix Espanyol, Cornellà, Girona o Lleida, entre d'altres. La Unió Javac va prendre part amb dos equips diferents. L'Alaví, entrenat per Paco Calvache i Pablo Mazzariello, va realitzar un gran paper amb només una derrota dels 4 partits disputats. Va perdre amb l'Atlètic Segre per 2-1, però per contra va empatar amb el campió espanyol a un gol i va vèncer el Sant Gabriel i el Santes Creus de Tarragona. A la final, l'Espanyol va superar el Cornellà per 3-0. Es dona la circumstància que l'Espanyol va guanyar tots els partits tret del que li va enfrontar el Javac. Després de les 3 edicions disputades, el Torneig a la Vi de Futbol 11 del Javac ha aconseguit consolidar-se com un dels més importants del calendari català del futbol de formació.
I en handbol, victòria ajustada de l'handbol Terrassa contra el Cardedeu. Els homes de Xavi Font van guanyar per tan sols un gol. Resultat, però, que els manté segons a la primera catalana. Abans de començar el partit, es va fer un homenatge a Marc Andreu, exjugador de l'equip terrassenc que va morir fa unes setmanes. L'handbol Terrassa segueix segon a la classificació de la primera catalana gràcies a una petita victòria davant el Cardedeu per només un gol, 24-23. L'equip dirigit per Xavi Font es va veure superat en els primers minuts i els visitants es van col·locar ràpidament amb un 2-5 a favor. Els terrassencs, amb alguns errors en atac, però van aconseguir arribar al descans amb un ajustat 11-12. A la segona part, la igualtat va continuar, però sempre amb el Cardedeu per davant. Per part de l'handbol Terrassa, cal destacar l'actuació de Martínez i Bonilla, que amb 5 dianes cadascú van ser els màxims golejadors del partit. A 5 minuts del final s'arribava amb empat a 21, una igualtat que es va troncar finalment a favor dels terrassencs gràcies a una millor gestió dels moments decisius del partit. Abans de començar l'encontre, el club va fer un homenatge a Marc Andreu, exjugador de l'handbol Terrassa que va morir fa unes setmanes. Per fer-li memòria es va penjar un record al pavelló de Can Jofresa. I en bàsquet femení, bons resultats en aquesta darrera jornada. La Jet B va guanyar contra el Barça Sant Filiuenc en un encontre molt emocionant. Victòria també del Natació Institut Odontològics davant el Cerdanyola. La Jet A també va vèncer a la Copa Catalunya. Bona jornada per als equips terrassencs de bàsquet. A la primera catalana femenina, la Jet B es va imposar 61-59 en un partit molt disputat que va acabar en pròrroga, el Barça Sant Filiuenc. Les locals van tenir un inici dolent, com ho mostra el parcial de 2-7 en els primers minuts. Això va condemnar la Jet B a anar a remolc durant tot el partit. Al descans, 4 punts la separaven de les blaugranes, que dissabte anaven de negre. A la segona part, els 15 punts de Gener, que va ser la màxima anotadora del partit, i els 13 de Rossell van permetre a les noies de Germán Simón remuntar. Però un triple a l'últim moment del Barça va forçar la pròrroga. En el temps afegit, la Jet B va tenir més ofici i es van dur-la en contra. En el mateix grup, el Club Natació Terrassa Instituts Odontològics ha guanyat aquest dilluns 57-68 al Cerdanyola. A la Copa Catalunya Femenina, l'equip A de la JET també va guanyar. Ho va fer a domicili, a la complicada pista del JEC. Aquesta victòria, però, no li serveix per optar a la fase d'ascens perquè el Reus també va guanyar. Així doncs, haurà de jugar a la fase de permanència, en la qual partirà en segona posició. I acabem amb un apunt sobre els resultats de la primera catalana masculina. El Sant Pere Solmania va vèncer amb solvència el Sant Boi per 61-48 i l'Esfèric també va guanyar a la pista del Molín de Rei 60-63. El Connotació Terrassa segueix líder, sent un líder fer i en solitari. S'ha imposat aquest dilluns sense problemes, 71-62, al Sama Vilanova. En el que portem de temporada només acumula 3 derrotes. L'exposició L'arribada dels 62 a Terrassa, l'abans i el després de la ciutat, es podrà visitar durant un mes més. L'Ajuntament ha decidit prorrogar aquesta mostra. De moment, pel castell Cartoixa de Vallparadís, ja han passat 7.500 persones. Un mes més, fins al 24 de març, és la nova data que posarà el punt final a l'exposició L'arribada dels 62 a Terrassa, l'abans i el després de la ciutat, que es pot visitar al Castell Cartoixa de Vallparadís. L'Ajuntament, a través del Servei Municipal de Cultura, ha decidit prorrogar-la per donar l'oportunitat a les persones que encara no ho han fet de veure la que ha estat la mostra central del cinquantenari de l'arribada i facilitar el coneixement d'aquests fets de gran rellevància en la història recent de la ciutat i de tota la comarca. La riuada del 62 a Terrassa, l'abans i el després de la ciutat, mostra el context social, econòmic i polític d'aquell moment i permet entendre la magnitud de la tragèdia. La nit del 25 al 26 de setembre d'aquell any es van produir uns forts aiguats que van acabar amb la vida de centenars de persones. Des de la seva inauguració fins al 31 de gener l'han visitat 7.500 persones. Complementant l'exposició, el Museu de Terrassa s'han editat el catàleg i l'Associació de Mestres Alexandre Galí, el Patronat Municipal d'Educació i el mateix museu han editat el dossier didàctic per a primària i secundària. L'horari d'obertura és de dimecres a dissabtes de 10 a 2 quarts de 2 i de 4 a 7 de la tarda i diumenges d'11 a 2. Dilluns, dimarts i festius tancat. L'entrada és gratuïta per als residents a Terrassa.
La nostra intel·ligència emocional pot millorar espectacularment a partir de l'escriptura. És el mètode del professor Joaquim Valls, que aquest dijous ha estat a la UPC amb un taller de grafologia. Aquest és el canvi de l'escriptura que experimenta una persona que ha seguit un mètode per millorar l'equilibri emocional del professor Joaquim Valls i que ho ha fet a través de la grafologia. Més de 1.000 persones ja han experimentat un canvi en la intel·ligència emocional a través d'aquest mètode grafològic. Segons el catedràtic universitari, es tracta de reeducar l'inconscient a partir del canvi de lletra, una lletra que, d'altra banda, també experimenta un canvi al llarg de la vida. Aquesta hipòtesi que sosté Valls es reflexa en el seu llibre Bon dia i bona lletra, editat el 2010, i que també li ha servit de tesi doctoral. Bé, doncs, si podem imitar els gestos, si podem imitar la manera de parlar, vaig pensar, per què no podem imitar la lletra? Si la lletra denota la nostra personalitat inconscient, el que podríem fer és reeducar l'inconscient a partir de canviar la cal·ligrafia. Vaig agafar una mostra de 50 persones que van fer el mètode amb nosaltres de 9 mesos i 50 persones que no feien res, el que s'anomena un grup de control, i aleshores vam analitzar amb un test psicotècnic, el test de Martin Seligman, que està totalment homologat al principi i al final d'aquests 9 mesos, i vam veure que les persones que havien fet el mètode amb nosaltres havien millorat intel·ligència emocional d'una mitjana del 300%. Són testimonis de persones, a vegades anònimes, a vegades que han fet el mètode amb nosaltres, doncs expliquen això, que el seu canvi en la personalitat és veritablement espectacular. El taller Bon dia i bona lletra s'ha fet aquest dilluns a la Universitat Politècnica dins un cicle que organitza l'associació Actes, sorgida de l'aula universitària de la gent gran. Els actes del Carnestoltes continuen. L'atri de l'Ajuntament ha acollit aquest dilluns de 6 a 8 de la tarda la vetlla de Ses Majestats Carnívorus Sexè. Els qui encara no s'hagin pogut acomiadar dels Reis del Carnestoltes ho poden tornar a fer avui a la mateixa hora. També aquesta nit, però a 9:15, se celebrarà el Ball de Vídues a la Societat Coral Els Amics, amenitzat per la colla dels Arreplegats. Tancarà el Carnestoltes la Rua Mortuòria demà dimecres. A les 8 del vespre sortirà de l'Ajuntament i mitja hora més tard començarà l'espectacle de l'enterrament de la sardina al Parc de Vallparadís, davant del Castell Cartoixa. Una sardinada popular posarà el punt i final a la festa del Carnaval. Doncs amb aquest apunt sobre la fi del Carnestoltes arribem al final. Tindrà més informació a Canal Terrassa Vallès, a la Ràdio Municipal i al terrassadigital.cat. Gràcies per la seva atenció i fins demà. Que vagi molt bé.